La situació econòmica de l'Ajuntament, pendent d'acabar-ho de tenir tot ben verificat i que ho puguem dir en papers i demostrat, és bastant pitjor del que es deia. I, clar, a veure, això és una problemàtica que hem d'afrontar molt seriosament, però vull insistir en que això no condicionarà el pla d'actuació municipal que presentarem a l'octubre. Nosaltres tenim clar què és el que ara necessita la ciutat, tenim clar el que s'ha de fer i, per tant, hi haurà dos camins. Un, per intentar sanejar i reequilibrar el pressupost municipal, i l'altre, per fer tot allò que volem fer. És a dir, una cosa no condicionarà l'altra. Ho dic perquè no vull alarmar volent dir està tan malament la situació econòmica que no podrem fer res. No, la situació econòmica està molt malament, però ja buscarem els mitjans per reconduir-ho i, mentrestant, aquests 4 anys el que hem de fer és molta feina, perquè n'hi ha molta fe. És possible que es faci passat l'estiu. Quina és la problemàtica? Una auditoria externa, primera, que s'ha de fer un concurs per contractar l'auditoria, això ja et porta un temps, i després pot tardar mesos, una auditoria externa ben feta. Per tant, el que farem primer serà un informe curt, ben verificat, però de manera més informal, però ja veureu que estarà signat per qui calgui, amb els informes que calguin, per poder començar a treballar. I a partir d'aquí començarem ja a treballar i llavors serà quan ens plantejarem fer l'auditoria externa. Però ara no és el moment de posar-la en marxa per això, perquè no podem estar 4 o 5 mesos pendents del resultat de l'auditoria. Per tant, estem aplicant de moment altres mitjans per tenir més ràpidament resultats ben validats. Estem tenint molts contactes, hem tingut molts contactes amb ports i costes, perquè és un dels temes que crec que la ciutat hem de prioritzar. Ha d'acabar allò de que fins aquí és Vilanova i aquí comença ports o costes, això no pot ser. I hem tingut ja forces contactes amb ports de la Generalitat i també amb costes. Abans d'acabar el mes de juliol haurem tingut diverses reunions per plantejar tota la problemàtica de la costa de Vilanova en global. Estem preparant des de l'Ajuntament el recull de totes les problemàtiques que hi ha a Vilanova relacionats amb la costa, per després tenir aquesta reunió que ja tenim paraulada amb la Generalitat i tractar-los en global. Crec que això ha de ser una prioritat perquè és on hi ha molt a fer en els propers anys a Vilanova i on hi ha realment moltes problemàtiques per allò que això és de l'Ajuntament, que això és de ports, això ho hem de solucionar i aquí hi ha molts contactes. També hem tingut molts contactes amb Sanitat, amb el Departament de Salut, i està havent una relació molt fluida i sí que vull garantir que el projecte del nou Hospital de Vilanova està a dalt de tot de les prioritats de Sanitat, es coneix molt bé el tema des de Sanitat, el conseller Boi Ruiz hi ha parlat personalment diverses vegades i estem treballant per veure com ho tirem endavant, però insistir que aquest pressupost, el pressupost del 2011 de la Generalitat, és el primer que té una partida destinada a l'hospital i, per tant, ja hem començat bé. A partir d'aquí anirem tenint molts contactes per tirar endavant aquest tema, però es planteja molt bé dintre de l'entorn general que hi ha dificultats econòmiques, es planteja molt bé perquè a la Generalitat està molt clar i molt ben assumit que aquest ha de ser un projecte prioritari. El 2012 hauria ja d'entrar en el pressupost tot el projecte, el desenvolupament. 2011 ja hi ha una partida, 2012 això hauria ja d'entrar-se en més detall i anar concretant, i jo calculo que 2013-2014 això aquí poden començar a veure's ja moviments importants pel que fa a l'hospital. És precipitat dir-ho perquè crec que també fins i tot la mateixa Generalitat encara s'està acabant de veure tot com està, però us puc assegurar que és un projecte prioritari i jo crec que això ja és molt tal com ara està la cosa. No és dels temes que nosaltres insistíssim molt en el nostre programa, perquè jo crec que en aquests moments revisar el pla general no és el que necessita la nostra ciutat. Tinguem en compte que quan es fa una revisió del pla general, durant bastant de temps es queda tot el moviment paralitzat a la ciutat. Per tant, la nostra proposta programàtica no destacava una revisió del pla general. Jo crec que s'han de fer
A veure, una cosa és una revisió en global de tot el pla general i l'altra cosa és modificacions puntuals, que aquestes crec que s'hauran de fer per crear més sòl industrial i més sòl hoteler. Això sí que ho apuntàvem, que creiem que s'ha de revisar el pla general pel que fa a sòl hoteler i sòl industrial. Ara, una revisió completa del pla general creiem que ara no toca fer-la. A veure, el que estem fent en aquest sentit, ja hem començat a tenir els primers contactes amb tot el món relacionat amb el turisme. Sabeu que la setmana passada vam tenir una primera reunió i això és un tema que treballarem amb el sector. Creiem que en tots els temes el que no hem de pretendre és que nosaltres arribem i tenim el coneixement de tot i fem el que ens sembla. Crec que quan es tracta de projectes d'aquesta envergadura el que s'ha de tenir molt en compte és tot el sector i per això ja hem començat a tenir contactes amb ells. Recordareu que vaig insistir molt en que s'ha de canviar la relació amb la Generalitat, que s'ha de produir una relació molt més interactiva i per tant en aquest sentit ja estem començant a treballar per aquest clúster nàutic a través d'aquests contactes amb la Generalitat. Generalitat per una banda, ports, després el sector turístic, tot això és ja un primer pas per desenvolupar aquest clúster nàutic. Ara, de moment, la Fira Àtic, que havia de ser abans de l'estiu, com ho haureu vist, no hi és. Primer perquè no s'havia organitzat gens res sobre aquesta fira, per tant ens vam trobar que no hi havia res plantejat i era impossible posar-ho en marxa, però aquesta fira s'està estudiant per redefinir-la i fer-la, en tot cas, més endavant durant l'any. La Fira de Novembre sí que ja s'hi està treballant perquè és una fira que porta un temps de preparació i tot i que aquest any no se li pot donar tot el canvi que tenim projectats, sí que ja s'està treballant per introduir-hi modificacions. Que tingui una personalitat i que no es parli de la Fira de Novembre de Vilanova i que engloba una mica tot, sinó que sigui una fira molt més concreta, molt més sectorial i que realment tingui una personalitat molt més pròpia. És a dir, més enllà de les fires, no seran només les fires, els reclams de la ciutat, sinó que cada mes de l'any tindrà una característica, un tema, una activitat que cridarà perquè la gent vingui a la ciutat. Per tant, no seran només les fires, sinó molt més. Entenem que és dels temes urgentíssims que té la ciutat i abans de l'estiu sí que veureu que hi haurà alguns canvis, hi ha alguns carrers que ja tenim clar que s'ha de canviar el sentit del carrer, però amb això s'ha d'anar molt en compte, perquè quan en una ciutat canvies una direcció es pot desmuntar tot. Per tant, més enllà d'arreglar alguns punts que ja tenim ben clar que no estan ben resolts, el que s'ha de fer és un estudi en global i aquest s'està realitzant. El pas sota la via de la Rambla Samà, aquest ben aviat tornarà a ser de dues direccions, perquè això és un tema que no cal donar-hi masses voltes en globals, és necessari, i també començarem a treballar la possibilitat d'obrir de manera provisional el carrer Doctor Zamenhof fins a Baix a Mar, sense desenvolupar l'Hortoll, és a dir, una obertura provisional. Com a grans trets que tenim clar que s'han de fer són aquests dos. Amb això ja resoldrem gran part de la problemàtica que hi ha per arribar a Baix a Mar. És que a Mar queda impossible d'arribar-hi, és un embut. Les càmeres no estan funcionant, fins i tot crec que el primer dia ja es van tapar i això s'està mirant què fem amb les càmeres. Nosaltres descartem totalment la manera amb què estaven previstes, que era bàsicament per sancionar, això no ho considerarem. El que passa que ens ho hem de plantejar què farem perquè també és una llàstima, que és una inversió molt important, que seran diners llançats. Llavors estem estudiant com aprofitar-les de manera positiva, aquestes càmeres, és així mateix, aprofitar aquesta inversió que s'ha fet a la ciutat, que ens ha costat molts diners. Però claríssim que, tal com estaven previstes, no es posaran mai en funcionament. Intentarem aprofitar-les per tot aquest projecte global de mobilitat, a veure quina utilitat poden tenir. Les zones blaves, pel que fa a Baix a Mar, el que és la façana marítima, sí que tenim clar que s'ha de canviar, primer s'han de canviar preus, franges horàries, i estem convençuts que s'ha d'ampliar i que tota no té cap sentit que només hi hagi un tros de la façana marítima que tingui zona blava i la resta no.
Què passa? Tothom aparca en una zona, els veïns no troben aparcament, o es fa tot o no. I el projecte que estem preparant és perquè sigui tota la façana marítima, però amb uns preus molt diferents i amb franges horàries també diferents. Creiem, per exemple, que al migdia no té gaire sentit que funcioni la zona blava. És a dir, això és un tema que ja s'està treballant també. El nou auditori s'ha obert, però no hi ha ni programació prevista, ni pressupost ni per netejar-lo, ni per consergeria. És a dir, que ens hem trobat un auditori, però sense pressupost per res. Llavors això ara des de Cultura s'està estudiant la manera de, home, ja que tenim aquest auditori, poder-lo aprofitar al màxim, estirant d'aquí i d'allà i intentant moure gent o buscar diners d'alguna altra banda, perquè és absurd tenir un nou equipament i que només pugui funcionar un dels dos equipaments perquè no hi ha mitjans, no hi ha personal. Jo crec que ara la primera fase ha de ser omplir els equipaments, garantir una programació estable i un cop això ho tinguem serà quan treballarem per nous equipaments, però jo crec que seria absurd fer-ho ara. Neàpolis és un repte també donar-li contingut, de fet depèn de la regidoria de l'Ariana Llorens i un repte que té és aquest edifici el tenim, donar-li contingut, però no contingut a base d'omplir-lo de qualsevol manera, sinó un contingut de veritat, que tornar a buscar-li un motiu de ser. Aquest és un altre projecte important. Neàpolis havia de ser un centre de noves tecnologies, tenia un motiu de ser. Per ara està bastant buit i crec que en els últims temps s'ha intentat omplir de qualsevol manera, no? Això s'ha de replantejar, començar de zero i omplir-lo de contingut interessant per la ciutat. Té tot el sentit que tingui molt a veure, molta bona relació amb la UPC perquè ha de ser un centre de coneixement, d'innovació, de noves tecnologies i aquest és el contingut que li volem donar. El pavelló Isaac Gálvez, el projecte inicial que hi havia del pavelló Isaac Gálvez serà un projecte d'aquest govern per aquests propers 4 anys. Segurament el projecte redefinit, perquè tal com es va plantejar segurament ara ja no encaixaria, però un nou pavelló a la ciutat estarà previst segur. Jo crec que hi ha temes de ciutat que són tan evidents que per molt que governis en minoria la gent és sensata i hi ha un sentit comú, hi ha temes que no són discutibles perquè són molt importants. Tot i així, estem treballant d'una manera molt diferent del que es feia. Per donar-vos uns exemples, estem tenint gairebé cada setmana reunions de portaveus. La setmana que ve comencen a funcionar les comissions, que ja elimino la paraula informativa i només parlo de comissions perquè són comissions de treball. I bé, a veure, en aquesta ciutat portàvem 12 anys amb una majoria absoluta i estem acostumats, ens dona la impressió que només es pot funcionar així, però Catalunya està plena de ciutats que porten molts anys funcionant en minoria. Ara mateix hi ha moltes ciutats en minoria i és una altra manera de fer i no passa res i es poden tirar projectes endavant igual de bé que amb una majoria.